hem aconseguit parlar, contactar i mirar de travar una unitat molt àmplia de tota la societat civil organitzada. El motiu quin és i allò que ens uneix, què ha estat? Doncs la denúncia de les polítiques d'austeritat que s'estan practicant tant des del govern central, des del govern de Rajoy, com la traslació d'aquestes polítiques a través dels pressupostos que avui es presenten, el projecte de pressupostos que avui es presenta al govern de la Generalitat. Fonamentalment el que reclamem és un canvi de polítiques pressupostàries en l'àmbit català, de polítiques pressupostàries en l'àmbit de l'Estat, i que retiri la reforma de les pensions. És en aquest sentit doncs, que un grup d'entitats, de col·lectius, doncs, fem aquesta convocatòria de manifestació pel dia 24, que crec que ha d'agrupar moltíssima gent per poder aturar aquestes polítiques que ens estan arruïnant la vida, que estan traient drets i que no ens porten més que un dia una mica més pobres cada dia. Cridar la ciutadania a fer una gran manifestació el dia 24, Nosaltres també aprofitarem aquesta gran manifestació per unificar amb la convocatòria que fa la CES, la Confederació Europea de Sindicats, i estem aquí avui davant del Parlament pues per això, perquè avui venen a presentar uns pressupostos que són, com ja sabem tots, els pressupostos més austers de la història. La Generalitat es farta de dir que aquest any no farà tantes retallades, però és que no farà tantes perquè ja no en pot fer més.